Bon dia, companys i companyes, des d'aquí Curiositats TV, presentat per mi mateix, per David Flor, explicant una miqueta d'història i explicant una miqueta a vegades pues, de com ha anat aquest abans, des que vam ser a les cavernes fins ara, no? Mireu, avui parlarem d'una malaltia molt comuna, que era la malaltia dels rics, antigament, ara la malaltia de la gota, tothom ho sabeu, no? I, bueno, aquesta malaltia es va conèixer a l'any 2460 abans de Cristo, vale? Pels egipcis. Vale? Aquesta malaltia li deu el nom a Pedro Medici, que el van apodar com el gotoso, vale? Això al segle XIX. Vale? O sea, recordeu, la malaltia de la gota és descoberta pels egipcis el 2460 abans de Crist, i al segle XIX se li dona nom com malaltia de gota a través de Pedro Medici, vale? Apodat el gotoso. Vale? Això és la malaltia de la gota. Bueno, aquesta malaltia és molt curiosa, perquè aquesta malaltia, a més de tindre-la per reis i papes com Clemente VIII, Innocència XI, Felipe II, Julio II i tal, clar, va ser molt curiosa perquè com aquesta malaltia no se sabia d'on venia i venia per la nit normalment, la gota venia per la nit, el mal de gota venia per la nit, s'associava a una malaltia sexual. Es deia que no havies tingut prou sexe i llavors tenies aquesta malaltia perquè et feien mal les extremitats i els ossos perquè necessitaves més sexe. I clar, com li explicaves a la gent? Que un papa tenia aquesta malaltia sexual, no? Imagineu-vos, no? Clar, ja va ser molt més endavant, vale? quan es va catalogar com a malaltia al segle XIX, quan pues, la ciència va avançar i es va veure que era una malaltia, pues, ben dita, com qualsevol tipus de malaltia que hi ha avui en dia, no? Com pot ser una grip o pot ser, jo què sé, no? una diabetis o pot ser qualsevol cosa d'aquestes, no? Però fins aleshores es creia que era una malaltia sexual que passava perquè no havies fet prou sexe durant la nit, no? I l'havies cagat amb ganes. Bueno, pues aquesta és la curiositat de la malaltia de la gota, eh? O sigui, curiós les malalties que antigament, quan no tenien explicació, o les cargava el dimoni, o era una malaltia sexual, o era qualsevol tipus de cosa. És curiós, eh? D'on que pensar l'ésser humà, lo banal que arriba a ser moltes vegades, no? És increïble. Però bueno, companys i companyes, una curiositat més, ja sabeu d'on ve la gota, que ve del 1460 abans de Crist, i la van descobrir els egipcis, i que li devem aquesta malaltia al senyor Pedro, ¿vale? El gotoso, ¿vale? Pues vinga, fins ara i fins un pròxim capítol de Curiositats TV, presentats aquí per David Flor, espero que us agradi. I segueu deixant likes i comentaris si voleu els vídeos, eh? No hi ha cap tipus de problema. Adeu, ens veiem!